Hola, soc en Marc, el propietari del passejador de gossos Arenys de Munt. Us vull dir que ja l'empresa del passejador de gossos ja fa 5 anys que està en marxa i és per anunciar que ja fa 5 anys. I com a molt veniu als Rucs del Far i allà fareu una passejada en ruc que val 11 euros i l'excursió és una excursió per la muntanya molt divertida. Adeu, passejador de gossos. 10, 9, 8, 7